Hola, bona tarda. Jo començaré a explicar dos diagnòstics que tenen associada ja guia terapèutica electrònica, que serà la grip i la pneumònia. Comencem per la grip. Doncs ve una pacient de 58 anys, amb tos seca, amb febre elevada, artromiàlgies, i fem tota l'exploració pertinent, descartant alguna altra causa. Com en aquest cas hem comentat que estudiarem el de la grip, doncs hem de fer tota l'exploració i l'auscultació en aquest cas seria soroll respiratori normal. O sigui, ara sentirem, intentarem que pugueu sentir l'auscultació respiratòria normal. Doncs ja tenim el diagnòstic, tenim la sospita de que és una grip. El nou problema de salut l'hem de buscar per la descripció, posant almenys 4 lletres d'aquest diagnòstic i farem l'enter per poder trobar el diagnòstic més a prop. Llavors ens sortirà el text d'infecció pel virus de la grip i l'haurem de guardar i es volcarà directament a condicionants i problemes. Sempre recordeu associar l'exploració del dia, o sigui la valoració del dia, la visita, amb el checkbox aquest per poder després el dia de demà poder fer una recerca per problemes de salut. En aquest cas veiem, una vegada fem el clic, veiem la guia terapèutica de color blavós. Clicant dues vegades a sobre podem passar a la pantalla de la guia terapèutica electrònica. Tenim el problema de salut que és la grip. Aquesta pacient tenia una al·lèrgia a la penicilina, com estava ben registrada a la pauta de la recepta, o sigui a la medicació, als efectes secundaris o a les al·lèrgies, es volca directament aquí a l'al·lèrgia a la penicilina. Després, aquí tenim l'escenari, només en aquest cas és un escenari, però veureu que en altres problemes de salut tenim diversos escenaris i sempre escollirem el que estigui més a prop del nostre pacient. I a sota ja ens dona el tractament que té evidència amb aquesta patologia. Sempre tot recolzat amb una bibliografia. En aquest cas ha sortit el paracetamol Sandoz, sempre agafen el de preu menor, de 650 mg, la dosi és aconsellada en un pacient de 50 i escaig d'anys, de 40 comprimits. Aquí tenim a la dreta el principi actiu, la posologia, que seria un comprimit cada 8 hores i la durada aproximada de 10 dies. Ara farem una mica de recordatori d'aquesta pàgina, encara que ja la vam fer amb alguna altra presentació fa temps. Aquí dalt podeu consultar els vídeos d'ajuda com tutorials d'aquesta guia terapèutica. Si entrem a dins, s'obrirà aquesta pàgina on podeu veure aquest vídeo, però això ho canviaran aviat per un PowerPoint informatiu. Al costat a la dreta teniu el suport a l'usuari, aquest d'aquí, i si entrem veiem que n'hi ha una adreça electrònica per si teniu problemes a l'hora d'entrar a aquesta o d'optar aquesta guia terapèutica. Llavors el que sí que demanen és una explicació detallada del problema que teniu. També, si us plau, si podeu fer una còpia de la pantalla on teniu el problema, es pot copiar amb un Word perfectament, i indicar a quin horari poden, o telèfon poden posar-se en contacte amb vosaltres per si han de fer alguna consulta. Aquesta adreça la canviaran també, però a data d'avui encara es pot utilitzar aquesta. Aquí sota teniu la documentació del problema de salut, en aquest cas el de la grip. Si cliquem, entraríem a aquesta guia terapèutica, aquest és el format en PDF que trobareu. Aquí a dalt explica el problema de salut i després tenim algun tipus de condicionant, el tractament que seria idoni i després algun comentari que pot ser d'ajuda pel professional.
Per exemple, aquí seria per una edat de menor de 65 anys o igual, el tractament, com hem comentat, 650 de paracetamol cada 8 hores, 10 dies i en forma de comprimit. I a la dreta, com comentari, ens comenten no superar la dosis de 3 mg dia i bueno, doncs alguna informació més. A l'embaràs i la lactància, doncs la dosis també i quina és la dosis màxima que pot prendre. I ja si ens anem, per exemple, amb una insuficiència renal greu, doncs el paracetamol hauria de ser de 500 mg cada 8 hores durant una durada aproximada de 10 dies. I el mateix, aquí a la dreta ens aconsella no superar la dosis d'un gram i mig, o sigui 1.500 mg dia, donat pues això, pel problema de salut i el filtrat que té glomerular aquest pacient. A sota d'aquest quadre trobareu la informació addicional. Els consells pel clínic serien doncs, consells generals que ens poden ser d'ajuda a l'hora de tenir el pacient davant de la consulta per completar aquesta consulta. Per exemple, si la grip té una tos seca doncs, persistent i necessitem donar-li algun tipus de tractament, doncs, ens aconsella doncs, donar un dextrometorfà a dosis de 15 o 30 mg cada 6 o 8 hores. Si la pacient estigués embarassada, doncs, intentar restringir al màxim l'ús d'aquesta medicació. Després, en casos molt concrets i greus, ja ens comenten de si la sospita és molt alta i estem dintre de les primeres 48 hores, de començar un tractament antivíric a partir dels 13 anys. També ens dona la dosis, la dura, cada quant s'ha de donar i els dies que s'hauria de prendre. A part, ens dona els consells no farmacològics, doncs això, a fer una mica de repòs els primers dies, ingestió, o sigui, molta hidratació via oral, i els consells que li podem donar al pacient, com tots sabeu, doncs, són pacients que són contagiosos i poden passar altres persones de la seva família, del seu treball, del seu entorn. Llavors, això són els consells que haurien de comentar aquest pacient per evitar això. A sota de tot, teniu la bibliografia sempre d'on s'ha tret aquesta informació. Al costat trobareu la informació addicional. Realment, la informació que trobareu aquí a la dreta, la informació addicional, és la mateixa de la documentació del problema de salut, però la forma de presentació és diferent. Està en aquest format, llavors, a dalt és el problema de salut, que és la grip, la descripció d'aquest problema, la descripció de l'escenari, que en aquest cas només n'hi havia un, els avisos pel clínic, que és això que ha comentat del dextrometorfà, de l'embarassada o de l'antivíric, les mesures no farmacològiques i després hi ha els consells pel pacient. És un altre format que podeu optar. A sota tenim el Bot Plus, on podem consultar algun tipus de problema que tinguem o si tenim dubtes d'interaccions o contraindicacions. I entraríem directament a ell, a la pàgina, on tenim tota la informació bàsica al principi i després doncs, tenim diverses opcions. Podem anar per les pestanyes, si són molt novedosos, doncs, com tots sabeu, alguna de les pestanyes no hi és. I després podem optar també a la fitxa tècnica. Si jo clico la fitxa tècnica d'aquesta medicació, s'obrirà doncs, aquest document, sempre amb tota la informació bàsica, les indicacions d'aquesta medicació, si s'ha de fer ajust per edat, per filtració glomerular, per problemes hepàtics, si té alguna contraindicació concreta, si té interaccions amb altres medicacions, etc. També tenim l'opció de canviar aquesta medicació. Cliquem aquí a la pestanya i entraríem en aquesta pantalla, que d'entrada sembla una mica complicada, però no és tant. El problema de salut seria el de la grip, a l'escenari en aquest cas només n'hi havia el de la grip. Aquí m'ha aconsellat que el paracetamol sigui de 650 mg i la posologia i els dies. I jo voldria canviar, doncs, per exemple, he posat un cas d'una medicació més o menys equivalent, però en format doncs, disol. Jo clicaria aquí a la fletxa i se m'obrirà les formes de presentació que podria escollir. Pues si escolleixo el pólvores compostes, em sortirà per defecte doncs els que n'hi ha, sempre surten els que tenen el preu menor. Doncs aquí escolliria, això és un exemple que us he posat, el de 40 sobres, però em surt el d'un gram.
Llavors sempre aquí et posa si està finançat, si no està finançat, les unitats, el preu d'envàs i el codi nacional. Llavors aquí ja hauríem de guardar i sortir i ens vol que aquesta medicació que jo he optat per canviar. Com tots veieu, doncs, el paracetamol amb sobres, com la guia terapèutica aconsella 650 mil·lígrams i aquest que jo he agafat ara per fer aquesta presentació és d'un gram, doncs ens informa de que en realitat hauríem de donar 0,7 unitats no?, de cada 8 hores, que en aquest cas no seria possible, però perquè veieu que sempre ajusta per als mil·lígrams que toca i la posologia. També la duració i tenim l'opció d'entrar al CEDIMCAT i sempre anant a DESA en format de PDF s'obrirà tota la informació d'aquesta medicació que jo he agafat, val? També indicacions, efectes adversos, posologia, tot. També a la dreta tenim l'opció de poder veure la referència bibliogràfica, sempre el problema de salut, a l'escenari i al principi, i hi ha doncs, tota la bibliografia que podríem nosaltres pues, accedir si volem més informació. Sortim i ja passem a la pneumònia. Doncs ens ve una pacient amb dolor al pit quan té tos, amb febre de 5 dies i una expectoració així purulenta, groguenca, espessa. Fem tota l'exploració, veiem que s'atura bé, que la febre és elevada i la resta d'exploració més o menys és normal, excepte que trobem uns crepitants a aquesta pacient que ara intentarem a veure si els podeu escoltar vosaltres igual que hem fet amb l'auscultació respiratòria normal. Tot el seu sentit, aquests crepitants. Passem a fer ja el diagnòstic, nou problema de salut, també un mínim 4 lletres per poder buscar el problema de salut, fem la recerca i amb aquestes lletres doncs, ens surt tots els diagnòstics i en aquest cas escollirem la pneumònia bacteriana. Doncs agafem la pneumònia bacteriana, acceptaríem, sortiria tal qual i guardaríem. Es volcaria condicionants i problemes, el mateix hauríem de clicar a la visita amb aquest problema de salut i la guia terapèutica de color blau, clicant dues vegades podeu entrar. Ens trobarem aquesta pàgina que ja coneixeu i aquí sí que tenim diversos escenaris. Doncs seria, el primer escenari seria el de la pneumònia típica en el pacient menor de 75 anys. Després tenim la pneumònia típica en pacient més gran o amb comorbiditat i la pneumònia atípica. Aquest cas seria una pneumònia típica amb un pacient menor de 75 anys i automàticament a mi m'aconsella la clamoxil d'un gram en capsa de 30 comprimits. Doncs, la posologia seria una unitat cada 8 hores, duració 7 dies. Una altra opció seria que aquesta pacient doncs, tingués al·lèrgia a la penicilina i automàticament m'aconsellaria fer el tractament d'aquesta pneumònia amb claritromicina de 500, un comprimit cada 12 hores, 7 dies. Si aquesta pacient té d'antecedents al·lèrgia a la penicilina i a més té una insuficiència renal greu, m'aconsellarà el levofloxacino de 500 i ajusta a 0,5 comprimits del levofloxacino cada 48 hores, duració de 7 dies. Ajusta els mil·lígrams aconsellats. Després seria una senyora amb al·lèrgia a la penicilina i a insuficiència hepàtica. Aquí també m'aconsella levofloxacin no, de 500, però un comprimit cada 24 hores, 7 dies. Bé, i si té insuficiència renal moderada, com a antecedent de salut, m'aconsellaria per aquesta pneumònia amoxicilina clavulani de 8,75 i la dosificació, com tots sabeu, una cada 8 hores durant 7 dies.
Ara passem, pensem que aquesta pneumònia fos atípica, doncs automàticament em dona la pauta de claritromicina, un macròlid, la capsa de 14 i la posologia un comprimit cada 12 hores, 7 dies. Bé, tornem a la nostra pacient. Tenim una pneumònia típica, menor de 75 anys, m'aconsella amoxicilina d'un gram i el tractament un cada 8 hores durant 7 dies. Doncs automàticament, si jo cliqués a generar prescripció i registrar problema de salut, em passarà directament aquesta medicació sense tenir que jo posar-la al pla de medicació, automàticament es volca a la recepta electrònica. Jo li dono aquí a la pestanya i es volca directament al pla de medicació. Llavors, si aconsellen dos tractaments, es volcarien dos. La qüestió és que la pauta que aconsella la guia terapèutica es volcaria automàticament aquesta recepta electrònica i l'únic que haurien de fer és activar-la i haurien d'imprimir i ja estaria per donar-li al pacient. Doncs això és tot per avui. Si n'hi ha algun dubte, doncs després en el xat doncs ens ho podeu preguntar. Gràcies.